En aquest videotutorial us anirem a explicar com realitzar la instal·lació de la plataforma Moodle en el servidor Phobos de la X-Tech. En primer lloc necessitarem descarregar-nos el paquet des de la plataforma Moodle, moodle.com. Un cop accedim a la pàgina principal, trobarem l'enllaç que ens porta a la zona de descargues. Un cop arribat a la pàgina de descargues, trobarem que hi ha l'última versió que sol estar en fase de proves i inestable i l'última versió estable, que en aquest moment és la 1.7.1. Aquí a la dreta veurem que ens podem descarregar el paquet en format TGZ si treballem en Linux o en format zip si treballem en Windows. En el nostre cas, utilitzarem la versió zip. A continuació el que farem és desar el paquet en el nostre ordinador. A continuació, un cop acabada la descarga, obrirem el paquet per procedir-ne a la seva descompressió. En aquest cas, tenim el WinZir com a programa descompressor, farem l'extracció i li indicarem la carpeta que nosaltres haguem previst tenir la descarga del Moodle. I direm d'acord i anirà fent la descarga que trigarà una estona. Un cop acabada la descompressió, tenim que ens ha creat la carpeta Moodle amb tots els fitxers etc. Ara el que ens caldrà és buscar un programa que en direm de FTP que ens permeti descarregar tota la carpeta Moodle en el servidor de Phobos. Hem escollit com a programa d'FTP el Filesilla, ja que és de programari lliure i el podeu descarregar gratuïtament. L'adreça que tenim aquí és filesilla.sourceforge.net. Un cop accedim a la portada trobarem l'enllaç que ens porta a la pàgina de descargues. Un cop a la pàgina de descargues localitzarem l'aplicació. En aquest cas es clica a sobre i accedirem al fitxer executable, en aquest cas el 230 setup.exe. I també, al igual que hem fet abans, desarem l'aplicació en el disc. Un cop ja feta la descarga, el que farem és executar el fitxer, ens informa que és un fitxer executable, diem d'acord, i seguirem el procés, indicant següent, passant, activarem per defecte, deixarem per defecte, o podem posar en una carpeta diferent. Diem endavant, deixarem els valors per defecte i així continuem. Filesilla. Un cop acabat, tancarem i ara hem fet la instal·lació. A continuació, executarem el programa Filesilla. Aquí veiem ja la seva pàgina principal, que ens ha de permetre enviar els fitxers de la carpeta Moodle des del nostre ordinador fins al servidor Phobos de la X-Tech. Accedirem a fitxer, gestor de llocs, i en aquest cas tindríem l'espai net i procedirem a crear un nou lloc. A aquest lloc li posem un nom, per exemple, ens pot ser Phobos, i és molt important la configuració de les dades de connexió. En primer lloc, hem d'indicar l'ordinador principal, que en aquest cas serà phobos.xtech.cat. El port 21, el deixem igual, tipus de servidor FTP, tipus d'entrada normal, això ens permetrà entrar a l'usuari. Utilitzarem habitualment l'usuari de la X-Tech que tenim assignat. Anem a fer servir el del campus i la contrasenya que fem habitualment al nostre correu de la X-Tech. I finalment anirem al botó d'avançat i activarem la transferència passiva. Li diem d'acord i a continuació ja podem procedir a connectar. Si tot ha anat bé, ens haurà connectat amb el nostre espai al servidor Phobos i veurem que a la dreta, que correspon a l'espai del servidor, tenim la carpeta HTML. A l'esquerra tindrem el nostre ordinador, que en el nostre cas ja ho hem preparat, podeu veure's per les diferents unitats que teniu aquí. Hem buscat la carpeta TMP i dintre la carpeta TMP tenim la nostra carpeta Moodle. Bé, el que ens procedirem és, si cliquem dintre la carpeta HTML, veurem
que tenim en aquest moment buit el nostre espai Phobos, l'únic que tenim és el fitxer index.php per començar, i ara procedirem doncs a transferir tots els fitxers de la nostra carpeta Moodle. Podem fer-ho seguint dos procediments. Un és que el nostre espai Moodle quedi en una carpeta a part que es digui Moodle, o l'altre que quedi dintre de l'arrel principal. Això és una decisió que hem de prendre nosaltres. En el nostre cas, el que farem és que depengui de la carpeta Moodle. Per això arrossegarem la carpeta fins al nostre espai. I a continuació, doncs, en aquests moments està procedint a analitzar el contingut. Després ja veurem com es va produint la transferència de fitxers, que pot trigar doncs, forces minuts, diríem, fins i tot alguna hora. Deixem que vagi el procés i ara comentarem la continuació. Un cop ja que hem transferit tots els fitxers de la carpeta Moodle, ja hem dit que això pot trigar algunes hores, procedirem a donar drets a aquesta carpeta. Aquest pas és un pas important per no tenir problemes posteriorment. Aleshores, clicarem el botó dret del ratolí i anirem on diu atributs del fitxer. Inicialment li donarem, en aquest cas, fitxers, accés a tots provisionalment i li diem d'acord. D'aquesta manera ens permetrà poder escriure el fitxer de configuració. Bé, ja hem fet tot el procés de transferència i ara a continuació anirem ja a fer la instal·lació pròpiament del Moodle. Un cop arreglat el problema, ara procedirem a la instal·lació del Moodle. Per això agafem el navegador, incloureu com a adreça la següent: phobos.xtec.net / el vostre nom d'usuari, el que feu servir a la Xtec,